i cremadores amb ganes de foc llanteguen estrepitosament. El soroll infernal i la pólvora inunden l'aire. Cada cop cada diabòlica surt al carrer. Pues et deixo la casaca. Et deixo la casaca. Mama, et deixo la casaca. El foc són de dos colors i els veieu entrar a la plaça, blau i groc. Enguany! Mama, per aquí. Enguany fa 40 anys que la virabòlica van crear la malèfica del coll. Des d'aleshores són referent cultural del barri i del districte, amb més de 40 sortides l'any. Cremant per tot arreu del territori i de l'estranger, diables i diableses fan trontollar i cremen a totes les persones que creuin al seu pas. Sortiu al seu costat i balleu al ritme del foc i dels tabacs